Marcos. Sí, el d'avui és un ple molt estrany perquè li hem dit entre tots els periodistes, li hem dit el ple del desbloqueig, però jo no acabo de veure el que desbloqueja. El primer ple després de la sessió constitutiva hauria de ser un ple d'investidura, no ho és. I aleshores pues, estem davant d'un ple que és votar propostes de resolució, el qual trobo que és molt estrany i fins i tot inèdit. I també és molt estrany que tenim quatre persones a la presó preventiva, eh? Sí. Clar, és que és... també estem parlant d'un ple molt extraordinari perquè hi ha quatre presos polítics. No, no, sí, hi ha moltíssimes coses molt estranyes. Per tant, el ple jo crec que acaba de servir, pues, és un termòmetre que serveix per mesurar, un, el procés sobiranista, si avança de forma molt determinada o de forma poc determinada. En tot cas, el que sembla que és que renunciarà a la via unilateral. Dos, per mesurar també la unitat del sobiranisme. En aquest moment jo crec que és evident que és fràgil. I tres, per mesurar la força de Puigdemont. Quan dius de renunciar a la via unilateral, interpretes que la CUP avui renuncia a la via unilateral amb aquesta transacció de què s'està parlant? No, interpreto el bloc sobiranista en el seu conjunt, no la CUP. Per part de la CUP em queda claríssim que s'ha de continuar avançant en base a desobediència, unilateralitat... O sigui, jo no tinc cap dubte sobre... Tot i que sí que seria una rebaixa del to molt clara, aquesta transacció. De... És que jo crec que servirà sobretot també aquest ple per mirar el to, no? D'on està Junts per Catalunya, d'on està Esquerra Republicana. Per part de la CUP no em queda... O sigui, no tinc cap dubte.